Les mil i una nits. Això era i no era una nit de pleniluni en el món meravellós dels contes i les faules. Ajaçats a l'herba fresca, prop del monestir sagrat, esperàvem enfrisant-se la benedicció de la lluna, com qui rep les esposalles. Llavors veiérem Aladí, saltar d'estel a estel, fins a arribar a nosaltres. Un mocador sedós, brillant de verd i plata, fregar lleuger i veloç la llàntia daurada. I una catifa voladora ens transportà rebent dins d'un miratge. I així, la nit estelada ens regalà, amorosa i càlida, el goig de l'amor etern i de 4 llunes màgiques.